Aquests dies ets a casa, sol, amb part de la família o potser amb amics. Ets a casa com tothom, per tu i pels altres. Ei, ho estàs fent bé, aguanta. Ara és el moment de pensar, de cantar, d'abraçar, de pintar, de jugar, de cuinar, de lluitar, de ballar. Ara és el moment de parar i valorar. Toca un instrument, el que sigui. Mira't aquella pel·lícula llarga per la qual mai tenies temps. Cuida algú, encara que siguin les plantes. Endreça els llibres per autors o per colors. Entretén-te amb àlbums de fotos. És igual que siguin els del mòbil. Aprèn a cosir botons tan bé com ho feia la teva àvia. Riu d'un gat que cau dins la banyera o del record que tens d'alguna cosa. Truca qui fa tant de temps que no veus i digue-li que l'enyores. Dissenya joies, camises, edificis. Llegeix contes a qui li agradin o simplement llegeix el que t'agradi. Munta un gimnàs a casa teva. Ioga, esport, les classes les tries tu. Posa't crema sense pressa, no et persegueix cap rellotge. Fes-te el cafè o fes-lo per tots. Observa el cel, els núvols, el sol i fins i tot les estrelles si ets afortunat. Redescobreix què tens a l'armari i pensa en totes les combinacions que pots crear. Desperta't i sent els llençols amb el tacte. Escriu el que vulguis. Passa't les millors receptes a la llibreta o dona voltes al poema que fa temps que tens al cap. Fes petons perquè sí, i estima molt. Desconnecta per connectar. Gaudeix de totes aquelles coses que abans no semblava que existissin i que ara ho són tot. Fes-ho celebrant que sí, ets a casa, però no estàs sol. Ningú et pot garantir que tot anirà bé, però de moment tanca els ulls i imagina-t'ho. Amb això n'hi ha prou.